Salou ha estat la seu del Campionat de Catalunya de darts. Aquest cap de setmana, la 28a edició de la prova s'ha celebrat a l'hotel Bes Cap Salou, que acumula experiència en esdeveniments d'aquest tipus. Després de les competicions internacionals, el torneig català posa el punt final a la temporada de darts, amb la participació dels millors clubs i esportistes del territori. El Pintoño, de Malgrat de Mar, va aconseguir la victòria després de desfer-se de l'Associació Catalana de Darts per 8-13 a la final, signant així un doblet entre Lliga i Campionat de Catalunya. El torneig va disputar-se sota la modalitat del 501, al millor de 25 punts, i va comptar amb més d'un centenar d'esportistes provinents d'arreu del territori.